Tots dos volien 0-0 i cap ha xutat a porta. Per què? Perquè, per una part, els sindicats havien de fer vaga sí o sí, perquè el Zapatero els ha traït. Una de les seves famoses frases és «Mai a la vida baixaré la indemnització per acomiadament». Déu-n'hi-do, baixar-la de 45 a 20 dies. Déu-n'hi-do si no l'ha baixat. Davant d'això, si no fan vaga els sindicats, tenien una pèrdua de credibilitat total. Però si la fan i surten molt bé i posen a Zapatero contra les cordes, igual provoca l'arribada del PP, que fins i tot per ells seria pitjor. Per la part de Zapatero, doncs, havia de salvar com fossis això. La idea era ser amigable amb els sindicats, donar-li uns bons serveis mínims i dir, el que ha dit el francès, que el reglament de la reforma aquí negociarem i ho posarem per vosaltres, només faltaria això, que ara negociem el reglament de la reforma i la reforma, que ja no és una reforma bona, sortís una reforma horrorosa. Aquí, desgraciadament, a l'economia espanyola necessitem mesures valents, necessitem que realment posar les bases d'un nou creixement econòmic amb mesures dures però necessàries i aquest pasteleo no va bé. Hi ha una cosa de la vaga, ara tornarem al tema de les mesures econòmiques, però que s'ha destacat molt avui, tant en els diaris com la resta de mitjans de comunicació, que és aquests actes violents que hi va haver a Barcelona protagonitzats per Antisistema, com ens recordava el Xavi al començament. Per què Barcelona té aquesta tradició d'aquesta mena d'actes violents protagonitzats sempre pels mateixos? Hi ha un grup de vàndals, de personatges antisistema, uns joves que arriben dels llocs més inesperats, que no són indígenes o autòctons. Entre els detinguts hi ha 20 nacionalitats diferents. La majoria no són d'aquí, n'hi ha abundància d'italians, és a dir, hi ha gent antisistema que ha trobat a Barcelona una tolerància pels ocupes, una tolerància judicial, per exemple, ho hem vist. Escolti, desallotgem el Banesto i van dir no, això no és un delicte. I mentre el jutge de Guàrdia s'ho anava pensant, doncs mira, van cremar un cotxe de la Guàrdia Urbana i van saquejar una botiga de roba de Levi's o de jeans o de com se'n diguin i va passar tot allò que no té res a veure amb el sindicalisme de veritat ni amb la vaga que s'estava celebrant. Llavors, aquí hi ha un error. Home, jo he sentit alguna regidora presumir que ella i el seu marit, tots dos en cotxe oficial, són antisistema. Doncs amb això, senyora regidora, poca broma. Perquè, escolti'm, els còctels Molotov i això se sap com comença, no se sap com acaba, i tolerància zero. Escolta, aquesta regidora deia, els ocupes són gent molt simpàtica. Clar, si tu dius, són gent molt simpàtica, vinga, ocupes per Barcelona, que aquí podeu fer tot el que vulgueu i més. Aquesta senyora organitza festivals de música al costat de casa meva en un parc que és responsable de parcs i jardins, i quan truques a la Guàrdia Urbana perquè et vinguin a mesurar els decibels, perquè hi ha una norma de l'Ajuntament que diu que serà castigat el que no deixi dormir els altres, i et contesta, soc el 1086, estic de guàrdia, però no enviaré un cotxe patrulla perquè això és que està autoritzat per la regidora. Dic, no està autoritzat, està organitzat per ella, però si no compleix ni les normes que dicta ella mateixa, a base d'aquesta tolerància acabem on hem acabat. Yo pienso que es muy fácil echar la culpa a unos pocos. Es curioso que después de una movida del país en conjunto muy importante y grande, pues ahora los medios de comunicación están llenos de los antisistema que han hecho 4 cosas, que puede que no me parece bien, pero, a ver, pongamos en proporción las cosas. Estamos hablando de una huelga importante y de repente resulta que en Barcelona pues hay 20 chavales o 40 o 50 que arman follón. Y ya toda la prensa, todas las televisiones, toda la radio, hablamos más de eso que de cualquier otra cosa. Yo creo que si nos parece tan mal, pues en todo caso arrinconémoslos, pero no les demos encima más publicidad. Eso en primer lugar. En segundo lugar, yo quisiera decir que quizá vienen a Barcelona porque Barcelona tiene una cierta tradición de libertad. Y eso es una tradición buena de mantener. Però Udai no va ser un exemple de llibertat, va ser d'accés. No, pero la gente viene porque quizá existe esto, ¿no? Y entonces, a mí, por ejemplo, me preocuparía mucho que ahora la respuesta a esto fuese una respuesta enormemente represiva. Yo creo que sí, que hay que enfrentar las cosas que no son cívicas,
pero que hay que enfrentarlas a su medida y en su dimensión, y no necesariamente ahora pareciendo que lo único que se puede hacer es mandar los Mossos de Escuadra con mucha más fuerza, que ya hubo mucha fuerza ayer. Yo no sé quiénes de los que estamos aquí estuvieron en la manifestación, pero yo, que estaba muy lejos de los antisistema, aunque puedo ser antisistema, pero estaba muy lejos de ese grupo, estaba muy asustada de la cantidad de policías de Mossos de Escuadra que había. Y yo estaba asustada porque además había un momento en que la gente les rodeaba, la gente como yo, y la gente les rodeaba, y resulta que la gente que les rodeaba, ellos se sentían asustados, y hemos visto que en Madrid disparaban. Y hubo un momento en Barcelona, en el Paseo de Gracia, que yo por lo menos pasé miedo y no estaba en las primeras filas. Entonces, yo creo que hay que poner primero en proporción lo que ha pasado, y es verdad que siempre puede haber problemas en ese sentido. Cualquier reunión de 500.000 personas o 400.000 o 200.000 puede dar lugar a eso. Y que, por otro lado, bueno, se ha magnificado y que hay que ponerle medida, pero que eso no justifique ahora una repressió generalitzada a tota manifestació cívica. És que, miren, jo, per exemple, una postura antisistema com la teva, jo l'entenc. I és argumentada i està bé. Puede ser válida, quiero pensar. Exacte. Però el que van fer ahir, aquests nois, no té cap explicació ni cap sentit. Però jo no estic dient que estava bé. Yo no estoy diciendo que estaba bien. Lo que estoy diciendo es que no lo saquemos de contexto y de planteamiento, y que veamos también, porque, por ejemplo, la gente que estaba en el edificio ocupado, pues algunos de ellos por lo menos dicen que allí no había gente que había quemado el coche. Y sin embargo se aprovechó para... O sea, lo único que quiero decir es, no le demos a eso todo el peso y después maticemos un poco las algaradas, que no están bien en cuanto a algaradas, però que hay matices. Sí, jo faria una precisió. Jo crec que ser antisistema és una opció, com hi ha moltes a la vida, però sempre i quan sigui per la via pacífica. Però aquests senyors jo no els definiria, per dir alguna cosa, perquè també, senyor, és inapropiat dir-los, no? Senyors, senyores, doncs aquests són gamberros. Són gent que són absolutament gamberros. I alguns fins i tot delinqüents. Ara, aquí, durant molts anys a Barcelona, això es queia simpàtic. Ei, que som molt liberals, ei, que som molt guais, perquè acceptem les gamberrades. Escolta, és possible que quan el Barça guanyi un títol es facin grans gamberrades? Exacto. És possible que quan es desaloja la Universitat de Barcelona el que fan les gamberrades cap és estudiant de la UB? Aquí tenim uns gamberros i alguns delinqüents que són permissius. Jo vull veure si és veritat el que diu l'alcalde Hereu. Anirem fins a l'últim moment i anirem a per totes i que vagin a presó si és necessari aquesta gent. Nova York era un autèntic drama. Era una ciutat molt insegura. Amb Rudolf Giuliani i tolerància zero s'ha transformat en seguríssim. I fins i tot llocs com Harlem, un barri ara de classe mitjana. Aquí no ens podem permetre que internacionalment surti Barcelona com la ciutat de les gamberrades, perquè nosaltres visquem en una gran mesura del turisme, i això perjudica, perquè es dona fama de ciutat insegura i ens haurien de mirar molt aquestes actuacions. I després una altra cosa, que s'ho faci mirar qui desaloja el Banesto el dia de la vaga, que, ostres, crec que realment és la guinda de tot de la Conselleria d'Interior. Diu, acabem un mandat nefast. Ja tens la guinda. Molt bé, doncs tanquem aquesta qüestió. Anem per la negociació a partir d'ara. El Francesc Sauní deia que a partir d'ara, com que no és el govern el que pren les decisions, sinó que està obligat per totes unes entitats superiors, mourà peça o no mourà peça? No, al revés. Jo em penso que ara jugarà el Don Tancredo i que tot el que faci de retallada social en contra del que havia promès el president del govern, la retallada serà considerable. És més, m'ha estranyat molt que el president de la patronal catalana intentés justificar que s'han de retallar les prestacions socials i que l'estat del benestar s'ha de... Escolti'm, perdoni. A veure, em penso que has estat tu que has dit les coses s'han de fer amb equitat. I en aquest país, i en això soc més antisistemes potser que tu, perquè aquí hi ha uns financers que s'han enriquit d'una manera fastuosa, obscena i intolerable, i que després els hem hagut de rescatar els contribuents, tots. Però, esclar, els contribuents d'aquest país, perquè tampoc no hi ha equitat en el sistema fiscal. Els rics no paguen impostos a Espanya, grosso modo.
En canvi, els assalariats i la classe mitjana suporten, és com el gegant Atlas, que aguanta la bola del món ell solet. I llavors és una terrible injustícia que es retallin les prestacions dels que fan l'esforç fiscal del país i que, en canvi, hi havia un concepte tributari que era els beneficis extraordinaris, sobre el qual es podia gravar amb uns impostos igualment extraordinaris. Aquí, escolta, un senyor es ven no sé què, Endesa canvia de mans i en el passing shot d'un any i 3 mesos un senyor entre canales se'n va a casa amb 1.500 milions d'euros. I aquest senyor, que jo sàpiga, no paga tributs per això. I si té patrimoni, el té en una SICAF. I el paradís fiscal d'Espanya està en el Boletín Oficial de l'Estado, que són mesures que dicta el govern central a favor dels rics. I llavors, cada vegada que toca... mira, ara ens tornen a pujar l'electricitat. És a dir, el que haurien de fer els sindicats és convertir-se en una organització de defensa de l'usuari, del mercat captiu i del consumidor dels serveis públics privatitzats. Aigua, gas, electricitat, peatges, telèfons, mòbils... En aquesta gent, els usuaris els estan escanyant uns tios sense entranyes que no tributen i en canvi, el govern està a les seves ordres sense dissimular ja que és un empleat subornat, corromput i mogut per aquests... Per tant, tan antisistema com vulguis. Ara, home, les coses es fan ben fetes... Però llavors la reforma laboral, el Bernardo deia, s'han de prendre mesures molt dures en aquest país. La reforma laboral són mesures molt dures o no són les mesures que hauria de ser més dura encara de la que s'ha fet. Bueno, però sense fer mal. Matisant. Home, jo crec que una reforma laboral, la clau no és la indemnització per acomiadament. Si tu agafes les dades d'atur, tens un 42% d'atur juvenil. Què fas perquè la gent pugui tenir, els joves, un lloc de treball? La reforma no fa res. Què fa perquè les dones que vulguin treballar a temps parcial mentre volen compatibilitzar feina i família puguin fer-lo sense problemes? O els homes? No es fa. Què fa perquè aquella gent que vulgui treballar més anys i no jubilar-se als 65 ho pugui fer perquè es considera que és útil i està en plena forma? No ho fa. Aquí tenim una qüestió bàsica, és que hi ha al conjunt de l'estat espanyol 4.650.000 aturats i més de 5 milions i mig que volen canviar de lloc de treball. Per tant, aquí tenim que reduir l'atur. I aquesta reforma laboral, com deia el ministre Gorbacho, crearà 2.300.000 llocs de treball? De cap de les maneres. El que crea treball és el creixement econòmic, és l'increment de la demanda de béns, i això no s'ha produït. La reforma no està malament, però és un pas endavant, però molt petit, molt petit.